Bona tarda, senyor Hurtado. Moltes gràcies de deixar-nos fer aquesta entrevista. Nosaltres som un curs de periodisme que fa a Catalunya, on aprenem a fer entrevistes. Estem encantats de poder parlar amb vostè avui. Molt bé, ho heu explicat molt bé, sí. I a més es veu que les treballeu molt i que esteu molt preparats. I he vist els vostres treballs, el que feu, ho feu molt bé, així és que endavant. Vull presentar els companys de curs, la Jordina i el Francisco. Tots tres farem algunes preguntes sobre la seva exitosa trajectòria professional. Vostè té el gran rècord de portar 20 anys al capdavant del concurs Saber i Ganar de la 2. Quin és el secret de l'èxit del programa? Efectivament, com dius, molt bé, Jordina, són més de 20 anys, perquè ja el febrer passat va fer 21 anys que estem fent aquest programa i a més acabem de celebrar el programa 5.000. Doncs és un conjunt de coses. És la fórmula del programa, les proves, la manera de presentar-les, els guions que s'elaboren. Tot és un conjunt de coses que ha fet que aquest programa agradi, que el públic esperi cada dia veure aquest programa. La continuïtat dels concursants, jo crec que els concursants són molt importants, és una part molt fonamental del programa, no? I això de que hi hagi una continuïtat, que un concursant pugui estar fins a 100 programes, això també fa que s'estableix una relació de coneixement amb l'espectador. I estem molt contents tot l'equip del que hem assolit amb aquests 21 anys, de que es converteixi en un programa líder cada dia a la 2 de Televisió Espanyola, també a través del canal internacional, es veu en molts països, i és un programa molt estimat pel públic, molt valorat. Treballem molt els guions de les preguntes, dels temes, mirem que hi hagi sempre coses interessants. Jo sempre dic, en Saber y Ganar siempre se aprende algo, perquè expliquem coses amb aquesta intenció, no? Que tothom pugui aprendre cada dia alguna cosa. Sorprende saber que en el programa no se sigue ningún guión y se improvisan los diálogos. ¿Cómo logran que en el tipo de programa se coordine de esa manera? Pues sí, efectivamente, no hay un guión. El único guión que existe son las preguntas. Pero no hay un guión desde que yo digo hola, buenas tardes, hasta que me despido. Ahí no hay nada escrito, para nada. Entonces todo es improvisar, todo es crear. Y eso hace que con Juanjo Cardenal, con la voz en off, el que está invisible, que no se ve, pues ahí establecemos una relación de improvisar, de crear, de cada día inventarnos cosas, también con los concursantes, al hablar con ellos, de poner humor, de poner un poquito, pues para que el espectador también lo pase muy bien y que sea un programa más desenfadado, que no sea encorsetado, que no sea una cosa, ¿sabes?, ahí muy seria, sino que también tengamos esa pizca de humor de lo que dicen los concursantes. Podria compartir-nos alguna anècdota del programa que recordi de forma especial? Sí, doncs mira, sempre passen coses, sobretot amb els concursants aquests que estan molts dies, no? Que quan arriben a un programa 100, per exemple, doncs allà és un moment d'emoció, és un moment molt maco perquè tenen també un minut per despedir-se. Passen coses doncs, com els concursants que no hi ha manera que facin la calculadora humana. Hi havia un que li deia la trituradora, no li deia la calculadora, sinó li deia la trituradora humana, perquè la gent es posa tan nerviosa que li costa molt, per exemple, fer les sumes, restes, divisions, etc. I a més amb aquella pressió que anem molt ràpids perquè només tenen 30 segons. A més de conduir concursos a televisió, vostè ha estat actor, presentador de programes a la ràdio i fins i tot ha doblat a personatges infantils com l'Epi de Barrio Sésamo. En quin gènere es troba més a gust? Doncs mira, una mica en tot, perquè jo vaig començar a la ràdio molt jovenet, amb 18 anys, perquè m'agradava molt la ràdio, la comunicació, i ja vaig anar a la ràdio. I després m'agradava això de jugar amb les veus, amb les veuetes, i em vaig anar també cap al món del doblatge, vaig veure que aquí hi havia la possibilitat també aquesta, i tenia horaris i possibilitats, i vaig entrar amb això del doblatge, i era fantàstic, no?
primer doblaves en castellà, després quan va començar la televisió en català doncs també vam tenir aquesta porta oberta, no? A doblar sèries de dibuixos, etc. No? Un dia va arribar aquest personatge, que vaig fer el càsting i vaig seguir una mica el que s'havia fet ja, que era fer l'Epi, el coneixeu, oi, l'Epi, de Barrio Sésamo, d'Epi i Blas. I el monstru de les galletes. I el monstru de les galletes. Aquell és... Aquest el feia un company, no? I jo feia l'Epi, que sempre es fica amb el Blas, no? Blai, dèiem en català, no? Que és... Hola Blas, ¿qué haces? Siempre le hace preguntas, ¿verdad? Oh, esto, ¿por qué es así, Blas? Es que no sé por qué. I potser sí que sap, ell ho sap, però ell és molt murri i sempre li fa preguntes, al Blas, al Blai, dèiem en català, no? Per sempre molestar-lo una mica, no? ¿Y por qué esto es así? ¿Y por qué los discos son redondos? ¿Y por qué la música? ¿Y por qué la guitarra suena de esta manera, Blas? Tu passes bé a la ràdio, tu passes bé a la tele, fent el que faig al Saber i Ganar, perquè m'agrada molt aquesta comunicació amb els espectadors, fent el programa, que tots ens ho passem molt bé. ¿Qué retos profesionales tiene pendientes todavía? Y a nivel personal. Bueno, pues con todo esto que hemos contado, ya veis que he hecho muchas cosas, ¿no? He trabajado en la radio, he hecho doblaje, he hecho publicidad también, ¿no? Últimamente también hemos hecho muchas cosas, gracias a que todo el mundo te conoce, pues también te llaman para temas publicitarios, ¿no? Que tu imagen es una imagen también publicitaria. Entonces, el reto sería el poder hacer un programa, por ejemplo, que fuese en directo, que Saber y Ganar es un programa que siempre hay que grabarlo. Entonces, por ejemplo, mañana todo el día estamos grabando, ¿no? El poder hacer algún programa que jugaras más con el directo o que pudiese ser en directo o en espacios naturales, ¿no? Fuera del plató. Y a mí me gusta mucho viajar también, bueno, que pudiera explicar cosas de distintas ciudades. I per acabar, com m'imagina a la televisió als propers 20 anys? Doncs me la imagino com ja està sent ara una mica, que és la televisió molt a la carta. Jo crec que els joves, com vosaltres, us feu la vostra pròpia televisió, el vostre propi format, veieu el que voleu quan voleu veure-ho, veieu molt la televisió amb l'ordinador, amb la tablet, m'imagino, i veus el que vols. I cada vegada més la televisió serà així, serà absolutament a la carta. I cada vegada hi haurà més productes més especialitzats, no? Potser un dia hi haurà un canal Saber i Ganar, que tot el dia seran programes del Saber i Ganar, i sortiran els concursants del Saber i Ganar, que ara també els veiem en altres programes. Com que hi ha el material d'aquests 5.000 programes, imagineu-vos si poden estar posant programes durant moltes hores, oi? Muchas gracias, encantado por poder venir. Ha estat un plaer estar aquí amb vostè. Gràcies per les vostres preguntes. Sou molt bons periodistes, sou molt bons reporters i continueu endavant, continueu treballant amb aquests tallers de periodisme que ho feu molt bé. Una salutació molt especial per tot l'equip de Down Catalunya i ja ho sabeu, cada dia estem amb Saber i Ganar. Quan vulgueu, us continuarem fent companyia. Un petó molt fort i una abraçada per tots.